Ara parlarem de la història, en aquest cas, de Fonollosa, al Bages, però a través d'un còmic. Quim, bona tarda. Bona tarda, Guillem. Sí, la història és El barranc de l'infern, i és aquest còmic que tinc aquí a les mans i que el protagonitzen un bandoler, una remeiera i la filla d'aquesta remeiera. Aquesta és una iniciativa de l'Ajuntament de Fonollosa que busca explicar la història del patrimoni, de la història d'aquest municipi de la comarca del Bages. Ens acompanyen l'Imma Cortina, també el Xavi Renyer, que són escriptora i il·lustrador. Bona tarda, Imma. Hola, bona tarda. Bona tarda, Xavi. Bona tarda. A veure, Imma, ho deia bé això, són aquests tres protagonistes que això desemboca en una història que vol explicar la història de Fonollosa. Una part de la història. Sí, sobretot la que es refereix a les Torres de Fals, sobretot. I sí, són aquests personatges, un bandoler, tal com has dit tu, una remeiera i la seva filla, que són els protagonistes d'una petita història de ficció, però que va fent treure el cap a la història real de les Torres de Fals. Des de l'edat mitjana, amb els primers castlans, com són Bonfill de Fals i Bernat de Fals, fins a una història, uns temps històrics molt més recents. Però la història només hi treu una mica el cap per tal de fer venir ganes de més i de conèixer una mica les nostres arrels i la història propera. Deies, conèixer les arrels, això és un còmic, però això està molt ben documentat, inclús us ha ajudat un historiador a explicar les bases d'aquesta història. Sí. Fins i tot hi ha algun lloc on ha sortit que jo vaig realitzar una acurada investigació històrica. Això no és ben bé així, perquè el que fa l'acurada investigació històrica és sempre l'historiador. I els escriptors, escriptores i il·lustradors ens servim d'aquestes acurades investigacions que fan els historiadors. És a dir, jo el que vaig fer és documentar-me tant com vaig poder, anant a les fonts i justament anant sobretot als llibres de l'Ernest Molins, que és el que sí que ha fet aquestes investigacions i que ha escrit la història al detall, i que em va ser molt útil tot el que vaig trobar en els seus llibres per poder triar una mica quins eren els aspectes, perquè clar, no pots treure tota la història que hi ha darrere de les Torres de Fals, perquè llavors és un llibre d'història, no? Llavors només has de triar bé quins són els moments més rellevants, més representatius, i llavors diguéssim que els has de fer lligar amb aquesta història de ficció, que és una mica l'excusa perquè vagin sortint i que una mica és el que serveix per captar el lector i que se li faci mínimament interessant. I el que ajuda també a captar el lector és aquestes il·lustracions també fetes pel Xavi Renyer. Bona tarda, Xavi. Bona tarda. A veure, per tu, ha sigut difícil plasmar aquesta història de l'Imma amb aquestes il·lustracions tan xules, tan boniques? Bueno, clar, en el meu cas, com que l'estil ja és així més realista, ja era com un estil de dibuix que s'adaptava bé en aquesta narració més històrica, no? I a part, potser com a repte personal que tenia la història, podríem dir que gran part del guió passa dintre d'una cova, i el passar dintre d'una cova era molt important el que és la narració visual, pensar els personatges com interactuarien entre ells, coses que es podien afegir a nivell narratiu visual també. Eren tot d'elements que eren molt importants a tenir en compte per fer la lectura més amena, perquè a tot aquest dibuix acompanyés bé la part narrada escrita, no?, de l'Imma. I això que deies, el poder fer la lectura més amena i jugant un paper important, aquests flashbacks que ara ens explicareu, és a dir, feu retrocessos cap endarrere de la història, eh? Sí, els flashbacks, per exemple, clar, amb això mateix que t'explicava del tema de la cova, no? Un recurs important aquí era trencar ben bé amb el dibuix que ens trobem durant tot el còmic, i vam buscar aquest estil, que és un estil d'il·lustració que precisament coincideix amb l'inici d'aquests flashbacks històricament, i llavors tenia com sentit aplicar-ho en el llibre, no? I a part que ens ajudava visualment a trencar amb una tonia, diguéssim, entre cometes, de lo que és tota l'escena de la cova, no? I això, llavors, clar, juguem amb aquests flashbacks per explicar la part més històrica del llibre, com deia l'Imma abans, perquè tenim la part dels personatges que és com més fictícia, és una part que
que ella la va treballar per donar-li tot un sentit en què succeís tot això en els voltants de Fals, i llavors hi ha tota la part històrica del context que l'Ajuntament també volia plasmar, que ens ho trobem amb els flashbacks. Molt bé, doncs ens quedem amb aquesta història, amb ganes de llegir-la. Per això haureu de comprar aquest llibre que és El barranc de l'infern, escrit per la Imma Cortina i il·lustrat pel Xavi Reñé. Per tant, Guillem Rico, ja ho saps, Encara queda per Sant Jordi, però escolta'm, sempre és una bona oportunitat per regalar un llibre, un còmic, una novel·la, i des d'avui, al torn de tarda, us recomanem aquesta que explica la història vinculada a les Torres de Fals, aquí al municipi de Fonollosa, a la comarca del Bages. Doncs gràcies, Quim. Un altre format per acostar la història a diferents públics, en aquest cas la de Fonollosa, d'una part de la història fonollosa a través d'aquest còmic. Gràcies, fins demà.